La celebració del Nadal, més enllà de les creences religioses i els rituals ancestrals, és una festa bàsicament de retrobament, de trobada amb la família, més o menys extensa, amb les amistats i amb les persones amb les que compartim una activitat laboral. Una trobada que adquireix un caire d'excepcionalitat que comporta sempre l'estat de festa a partir de l'abundància ad hoc malversament de menjar i de beure, de l'ostentació empeltada de generositat amb els regals, amb la posició social que es transgredeix, els llevants de taula dels sopars d'empresa en poden ser un bon exemple, i tot això que ha caracteritzat la celebració des de que els humans commemoraven el retorn de la llum solar fa milers d'anys, o que els romans celebraven les Saturnals o honoraven el déu Mitra. Característiques que la societat capitalista ha sabut aprofitar bastament, fent d'aquestes dates una orgia consumista. El Nadal commemora des de fa prop de 1.700 anys el naixement de Jesucrist i alhora conserva costums, com a la nostra tradició fer cagar el tió, que es vinculen a creences molt més antigues. Però és sobretot un dels moments en què millor s'evidencia la indispensable relació entre comunitat i festa. Del caire del Nadal n'és una bona mostra la preocupació que enguany mostren les autoritats sanitàries pel fet que les trobades familiars o d'altra mena durant les properes festes esdevinguin focus de contagi i d'expansió de la pandèmia. A l'igual que la desesperació dels sectors de l'economia que concentren la seva major activitat en períodes assenyalats de l'any, com pot ser aquest. Escoltem crides, recomanacions, prohibicions, unes més formals, les altres més efectives, que afectaran, sens dubte, en bona mesura o de forma radical, la celebració. I l'impacte s'haurà de mesurar amb el temps. És difícil, doncs, fer pronòstics, i potser millor no fer-ne. En tot cas, l'experiència d'aquest 2020 es demostra com la festa és cabdal en la vida de moltes persones i no té fàcil substitut, tant fa que parlem del Nadal com que parlem de festa major. Més enllà d'autoenganys perpetrats en els últims mesos. I que dites com per Nadal cada ovella al seu corral o per Nadal qui res no estrena, res no val, són més que tòpics folclòrics, reflex d'una mentalitat absolutament vigent a la nostra societat del segle XXI.